Llançar menjar és una pràctica més habitual del que pot semblar, ja sigui perquè hem fet una compra excessiva, perquè hem cuinat massa o perquè no sabem aprofitar certs productes frescos. A Catalunya, el pa i els productes frescos, com la fruita i la verdura, són els aliments que més llancem. En total, ens fem d'unes 750.000 tones de menjar, el que ve a ser el que mengem els catalans en tot un mes. Vivim un sistema alimentari que no funciona, que no funciona bé i això ho hem de reformar. Si entre tots plegats no fem un pacte perquè el malbratament arribi a ser quelcom important a l'agenda política, diguem-ne, no podrem fer front a aquesta, a aquesta xacra que tenim a la societat moderna actual. Que tot i la crisi, diguem-ne, tot i que ha baixat, segueix persistint. Els experts asseguren que les empreses i les administracions es volquen cada cop més en aprofitar els aliments. També apunten que falta una massa crítica contra el malbaratament, però que hi ha moviments internacionals a favor d'un millor aprofitament del menjar que intenten mobilitzar la societat per fer front a aquest problema de caire social, econòmic i ambiental.